I com cada dilluns, obrim la porta de la nostra videoteca, on allà hi tenim molt material per repassar els grans moments que ens deixa la història de l'esport a la ciutat de Reus. I no sé què ens portes aquesta nit, Joel, perquè tenim futbol, tenim hoquei, no sé avui per on hem de tirar. Avui tirem cap a l'hoquei, una altra vegada. Sí, però amb una derrota. Fa dues setmanes vam parlar de la victòria a la Copa de la SER. Sí. Avui parlarem de la semifinal de la Lliga Europea 2004-2005, la Final Four, que es va disputar a Reus i que el Reus Deportiu va perdre contra el Barça per 4-5. Anem a mirar la crònica del partit. Després de dues temporades consecutives guanyant la Copa de la SER, el Reus Deportiu disputaria una final a 4 de la Lliga Europea d'hoquei patins. A més, la capital del Baix Camp seria la seu que acolliria la fase final del millor torneig de clubs europeus. En la lluita per accedir a la finalíssima, els de Jordi Camps es van trobar amb l'etern rival, el Barça. El duel va començar bé pels interessos reusencs. Toni Sánchez, al minut 2, va situar el primer gol local al marcador del Palau d'Esports. Xavi Caldú, al minut 19, conduiria un contraatac que ell mateix finalitzaria, superant a Egurrola amb un bon xut. El 2-0 no va empetitir el Barça, que va reaccionar amb un gol de José Luis El Negro Páez. Amb el 2-1 es va arribar al descans. A la represa, Beto Borregan va igualar l'electrònic amb un xut que va superar Guillem Trabal. A 5 minuts pel final del partit, Caldú va situar el Reus per davant després d'una gran jugada de Toni Sánchez. Semblava que aquest gol sentenciaria el partit, però el Barça va ser capaç de capgirar el marcador gràcies als germans Páez, David primer i El Negro després. Van avançar els culers a menys de 3 minuts pel final. Caldú firmaria el seu hat-trick particular a 59 segons del final, amb un gol que va enviar el partit a la pròrroga. Edu, va ser un partidàs d'hoquei, les coses com siguin. Quina gentada, eh? Sí, Palau d'Esports ple, una llàstima que enguany, pels motius que ja sabem, no puguem veure aquestes imatges. Sí. Però amb el 4-4 s'havia d'anar a la pròrroga i el Barça va acabar emportant-se el partit, com hem dit, amb un gol de Carlitos López. A la pròrroga, la primera part de 5 minuts va acabar amb l'empat a 4 vigent des del final del temps reglamentari. A la segona part, quan semblava que el partit es resoldria des del punt de penal, una jugada col·lectiva va acabar amb Benito assistint per sota les cames a Carlitos López, que va situar el 4-5 definitiu en el marcador. El Reus necessitava tornar a tirar d'èpica per igualar el partit i jugar-se el passi a la final a la tanda de penals. Però ni la pujada de Guillem Trabal en camp ofensiu va servir. La final va ser entre el Barça i el Porto, en un duel que es va emportar al conjunt blaugrana. Per la seva banda, el Reus Deportiu va finalitzar la temporada com a segon classificat de l'hoquei Lliga i va arribar a la final del play-off pel títol, en una eliminatòria que es va tornar a emportar el Barça. Carlitos López, Edu, que bé, molt estimat per l'afició del Reus, mai ho va estar. I, de fet, tenia un càntic que, bé, no el reproduirem. Que millor no cal recordar. No el reproduirem. Que van reduir també. Sí, però... Per cert, Joel, important, la gent que ens estigui veient, heu de saber que també podeu participar d'aquesta secció de la videoteca. Exacte, ens poden proposar els temes a través de les xarxes socials i enviar-nos les seves imatges al correu electrònic esports@canalreustv.cat o bé apuntar-nos-les aquí a la redacció. Nosaltres estem fent hoquei, futbol, però vaja, de les que tingueu, eh? Sí, sí. Estem oberts a qualsevol cosa. L'esport va més enllà. Estem oberts a qualsevol cosa que sigui d'esport, lògicament.